Clar, la cultura, al meu entendre, clar, no hauria de ser només acostumats com estem, no? Que tot ho consumim com un producte més de consum o d'entreteniment i això, sinó que hauria de ser també, jo crec, una eina al servei de la promoció social, és a dir, del desenvolupament intel·lectual, artístic, espiritual, no? de les persones. I, a més, clar, per mi, no sé, jo entenc que la cultura ve carregada d'idees, idees extraordinàries, no? Que a més, doncs, serveixen d'inspiració a l'ésser humà. I, a més, fent que la gent, les persones visquem millor. L'idea era aquesta, un espai obert, on s'hi feien exposicions, s'hi feien xerrades, s'hi van fer projeccions, concerts, que era una casa com antiga, més o menys amb pocs recursos vam habilitar-la perquè era pràcticament inevitable, però realment va ser una cosa relativament fugaç, perquè no va ser durant, no sé, potser 3 o 4 anys, que va estar més o menys allò. Però la gent té molt bon record i amb això em quedo.